Hola, som a la botiga que té B-Core a Barcelona. La raó és que aquest segell musical celebra aquest any el seu 25è aniversari. Una fita que, tal com està aquest sector, fins i tot ens emociona. Si us voleu afegir a la commemoració, ho podeu fer quan vulgueu visitant aquest establiment del barri de Gràcia, que ofereix totes les referències de B-Core i les d'altres discogràfiques independents. Però aquesta setmana, un cop passat Sant Joan, ens convoquen a una sèrie de festes-concerts que s'allargaran durant 4 dies per 4 locals diferents. Començarà tot amb una actuació a curta distància amb una de les últimes incorporacions al catàleg, els Anímic, que convidaran a una sèrie d'amics a acompanyar-los al minúscul escenari de l'Helio Gabal. Dijous serà el dia de tornar als orígens, ja que aquesta aventura, que va començar l'any 90, estava marcada inicialment pel punk i el hardcore, d'aquí el nom. Jordi Llançamà no es perdrà les actuacions de X-Milk i 24 Idees. Serà a la Sala Sidecar, on també hi actuaran uns clàssics de la casa, els No More Lies, la banda de Santi García, el productor més reclamat de B-Core. També serà excepcional l'actuació de Bullet, que tornaran per homenatjar Ferran Bonet, baixista de la banda que va desaparèixer fa uns mesos i que recordaran interpretant versions dels seus estimats Bad Religion. Divendres, l'aniversari es traslladarà a la Sala Polo. Allà hi actuaran alguns dels artistes que tenen millor acollida al segell, com The New Raymond, Unfinished Sympathy, Nueva Vulcano o el convidat que vol tota festa, Joan Colomo. Porque cuando menos te lo esperas, la suerte se pone de tu parte. Dissabte es tancarà aquest cicle de concerts amb una actuació que ara mateix és molt especial, la de Stan Steel. El grup d'Enric Montefusco no fa gaire anunciava la seva separació un cop acabada l'actual gira d'estiu. Per això cadascun dels concerts que els queden tenen dosis extra d'emoció. Aquests, si és possible, encara més, perquè es dedicaran a recuperar els temes dels inicis de la seva carrera, quan encara cantaven en anglès i tots eren més joves. En aquesta nit tan especial els precediran les actuacions de Betonizer i Tokyo Sex Destruction. I el nostre desig d'aniversari per B-Core és que el patinador que tenen el logo continuï donant moltes voltes. Wim Wenders reivindica el 3D per explicar històries minimalistes a la seva última pel·lícula, Todo saldrá bien. The presence of the actor is so much stronger than ever before. It's so increased and there's so much more there. And as an audience, you're so much closer to them than ever before. So I thought a story like Everything Will Be Fine that is so intimate could very well be shot in 3D. Obri portes, finestres que entri llum i aire. Són d'aquella Eivissa que no és a les guies turístiques. Són Projecte Mut. A nosaltres ens agrada molt i sempre, pues, clar, intentant defendre molt i mostrar molt la nostra illa més maca, més polida. És que hem viscut molt. És que ens diuen que som de l'altra Eivissa, però és totalment al revés. Nosaltres som de l'Eivissa autèntica. Projecte Mut presenten el seu últim disc, Idò, una barreja de pop-rock i sonoritats pitiuses. Els podreu veure al Festival Canet Rock el 4 de juliol i avui, a partir de les 11, al Tria 33. Jo dic els vols de l'àguila que plana, sou ja en la terra antiga amb desesper. Recerca el somni, vull un nom per fer. Anar a les noves, una fam sense gana.
davant del mar, enmig del bosc, o rodejats d'aire pur. És el Festival Vida, on la música s'embolcalla amb la natura, la llum i el Mediterrani. Vilanova i la Geltrú s'omple de vida amb la música de Paco San, Primal Scream, The War on Drugs i molts més. Recomanat pel 33. Rafael Amargo es deixa influir per la dansa urbana i el ball contemporani i els uneix amb la força del flamenc més pur. Rafael Amargo inaugura el festival Arts d'Estiu amb A l'aire, un espectacle on l'experimentació es troba amb la tradició. Aquest cap de setmana arriba la segona edició del Festival de Creació Contemporània amb Barrat de Tàrrega. De nou, les naus modernistes del Museu de la Mecanització Agrària Caltrapat s'inunden de propostes. Enguany, 25 artistes reflexionaran sobre el concepte d'alienació. També hi haurà Artbook, un espai dedicat al llibre com a objecte d'art. No cal embrutar-se les xiruques per viure una experiència de muntanya. Aquesta setmana, una nova edició del Picurt mostrarà 60 produccions audiovisuals amb la muntanya i els seus valors com a protagonistes. Des de pobles a punt de desaparèixer, a boscos sotmesos a transformacions radicals, des de pastors solitaris, alpinistes intrèpids o monjos budistes, tots tenen un destí en comú, les pantalles de la Mostra de Cinema de Muntanya dels Pirineus. El Picurt comença demà a la Seu d'Urgell i dissabte anirà d'excursió a Artedó pel final de festa. Mirar al voltant i construir una història en forma de documental no és tan senzill, però tampoc impossible. Si us ve de gust aprendre com fer-ho, la llibreria La Central de Barcelona organitza aquest estiu un taller que us pot donar les claus per materialitzar el vostre desig. La professora Àngels Villar, que ha desenvolupat i produït més de 40 documentals, portarà la direcció i, si us apunteu, només us caldrà sortir a investigar. La cita comença la setmana que ve. L'esdeveniment europeu Learn to Share aterra el Disseny Hub de Barcelona. És una trobada que pretén connectar creadors interessats en les narratives multidisciplinàries, les que traspassen les fronteres que hi ha entre el cinema, videojocs, música, software, arts escèniques, disseny o hacktivisme. El programa inclou tot tipus de conferències i, sobretot, tallers participatius. Vull pensar que us heu quedat amb ganes de més cultura. Si és així, a partir de les 11, tornem amb una tria cultural encara més llarga. Let's go.